tarda, tal com els explicàvem ahir, Terrassa i Matadepera podrien estar connectades per carril bici i vianants abans del 2019. Així ho ha anunciat la Diputació de Barcelona, que s'ha compromès a tenir-ho enllestit en aquest mandat. De seguida els expliquem aquesta informació, abans, però, d'altres notícies en el sumari. Mina ha retirat 185 tones de residus i de salles de torrents i rieres. La campanya vol facilitar la integració sociolaboral de col·lectius desafavorits, recuperar el medi natural i fomentar el respecte del medi ambient. Jordi Martín, nou president del Club Natació Terrassa, analitza per Canal Terrassa els reptes de l'entitat. Amb un exercici econòmic que es preveu tancar en positiu, vol invertir en el futur per al desenvolupament del club. Taló de Fons de Canal Terrassa estrena nova temporada avui amb 13 nous capítols. El programa convida a apropar-se al teatre, la dansa i el circ a partir de les tendències que en marquen l'evolució. Abans del 2019, Terrassa i Meta de Pere podrien estar connectades per carril bici i vianants. La Diputació de Barcelona s'ha compromès a tenir-ho enllestit en aquest mandat. La connexió Terrassa-Meta de Pere amb bicicleta és una llarga reivindicació del col·lectiu de les dues rodes. La Diputació de Barcelona s'ha compromès a tenir connectades Terrassa i Mata de Pere per carril bici i de vianants en aquest mandat, és a dir, abans de mitjans del 2019. Així va ser informat el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, en la reunió mantinguda la setmana passada amb el diputat d'Infraestructures de l'ENS Provincial, Jordi Fàbrega. La connexió Terrassa-Mata de Pere en bicicleta és una llarga reivindicació del col·lectiu de les dues rodes. Quan es va construir la rotonda d'accés a Mata de Pere l'any 2010, ja es va habilitar el carril bici amb previsió que en un futur s'estengués cap a Terrassa i cap a Mata de Pere. L'extensió cap al nord, fins la rotonda del Parc Audiovisual, és una possibilitat a estudiar, però la Diputació no s'hi ha compromès. S'ha de definir si a la trama urbana el carril continua avall per la banda de Can Roca o bé si a partir dels Mossos baixa per la banda de Can Tosell. El compromís actual de l'ens provincial també contempla la connexió de Mata de Pere amb Sabadell per la carretera de l'Atlètic. Ja hi ha habilitat un carril bici a la sortida de Sabadell fins al bosc de Can Déu. Un cop arribem en els Mossos, eh, canvia perquè ja passem diguem, a, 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 el que és el tram urbà, tot i que la titularitat segueix sent de la Diputació, però s'està treballant en paral·lel, és a dir, són dos projectes eh, separats. Eh, s'està treballant, i em consta, perquè des d'aquí, des del Servei de Mobilitat, he vist, he vist plànols de diferents opcions, eh, que això va molt lligat també i, i també és una notícia important el fet de la reclamació que vam fer a la Diputació per posar un passebre en la... que uneixi Cantuccell amb Pla del Buenoira. A banda de la connexió entre Terrassa i Sabadell per mata de pera, l'ajuntament es planteja també demanar unir les dues capitals en bicicleta per la mancomunitat i tancar el cercle. De Sabadell a l'edifici central dels Mossos ja està construït. Aquesta podria ser una de les qüestions que posi sobre la taula l'alcalde Jordi Ballart en la reunió encara per concretar, que ha de mantenir amb el nou conseller de territori, el terrassenc Josep Rull. I la Fundació Mina ha retirat un total de 185 tones de residus i deixalles de torrents i rieres durant els últims 15 anys. Entre d'altres aspectes, la campanya de neteja té l'objectiu de recuperar el medi natural i facilitar la integració sociolaboral de col·lectius desafavorits. L'última neteja es va fer el passat mes de novembre. La Fundació Mina ha retirat un total de 1.550 quilos de residus i de xalles en l'àrea que envolta la passarel·la de Sant Llorenç, a la riera de les Arenes. És aquest un espai amb molt d'impacte del petit residu urbà com plàstics, papers o envasos, entre altres. Les tasques de neteja es van fer durant 3 setmanes, en concret entre els dies 2 i 21 de novembre de l'any passat. Per dur-les a terme es van contractar 5 persones. Es tracta d'una activitat que porta a terme la Fundació Mina amb la col·laboració de l'Associació Local d'Entitats per la Inclusió i l'Ajuntament de Terrassa. Aquesta ha estat la quinzena neteja que es fa als torrents i rieres dels municipis on Mina presta servei. La neteja consisteix en la retirada de salles, runes i altres residus sense actuar sobre la vegetació de les lleres. Des de l'any 2001 ja s'han retirat unes 185 tones de residus i de xalles. La campanya pretén aconseguir tres objectius. Un d'ells, el de facilitar la integració sociolaboral de col·lectius desafavorits. L'altre, el de recuperar el medi natural de torrents i rieres del nostre entorn. I, finalment, conscienciar la ciutadania d'una cultura de respecte amb el medi ambient. Els treballadors de les ambulàncies mantenen la vaga prevista pel mes de febrer. Abans de la convocatòria hi ha previstes reunions i mediacions, però els representants sindicals dubten que l'empresa readmeti els vuit treballadors acomiadats que motiven l'aturada els serveis mínims estan garantits. Els treballadors de les ambulàncies mantenen la vaga prevista pels dies 11, 12, 13 i 14 de febrer. Abans d'aquestes dates hi ha prevista una reunió de la mesa de seguiment del transport sanitari al CatSalut i dues mediacions més, però els representants sindicals dubten que l'empresa rectifiqui i readmeti els vuit treballadors acomiadats el passat 18 de gener. La majoria amb prop de 20 anys d'antiguitat i d'edats molt crítiques per tornar a trobar feina, diuen. Vemos que és més bien una decisión de amortización económica que una realitat de necessitat del, del trabajo. El sindicat opina que podrien haver-hi més rescissions de contractes i que això, en el fons, és una retallada encoberta que acaba pagant la ciutadania amb un deteriorament del servei perquè a la pràctica signifiquen quatre ambulàncies menys al carrer. Si tu das un mal servicio, provocas una disminució de, de l'activitat la dado que la gente tiende a buscar-se la vida por sus medios. UT Falc Ambulàncies Vallès, una multinacional danesa, és des del passat 5 de novembre i pels propers 10 anys la nova concessionària del servei a la comarca. L'empresa es va comprometre a sorrogar les plantilles de les tres empreses que anteriorment feien aquesta tasca i els acomiadaments s'han produït durant les negociacions de les modificacions dels horaris i torns dels treballadors que fan els serveis no urgents, 90 persones i una flota de 70 vehicles. Quan se convoca huelga, que ha sido aprovada en en dues assemblees per una immensa majoria dels treballadors, és perquè se senten realment agredits. Durant la vaga hi haurà serveis mínims. Els trasllats a hemodiàlisi, radioteràpia i proves urgents estan garantits. I el centre de dia de salut mental passa a gestionar-se pel Consorci Sanitari de Terrassa. El servei, però, seguirà a les dependències del carrer Martín Díez. El centre presta serveis de rehabilitació comunitària amb activitats per a la recuperació de les capacitats personals i la reinserció social dels usuaris. El Consorci Sanitari de Terrassa assumeix la gestió del Centre de Dia de Salut Mental. Aquest servei es continuarà oferint a les dependències del carrer Martín Díez com fins ara. Aquest traspàs de gestió, com el de la consulta sexual jove des del passat mes de maig, que també gestiona el Consorci, segueix les directrius del CAT Salut que aposta perquè recursos d'aquesta mena siguin prestats per un proveïdor sanitari. El Centre de Dia de Salut Mental és un espai relacional i terapèutic de tipus comunitari que permet que l'usuari continuï integrat en el seu medi sociofamiliar. El canvi de gestió no suposa cap canvi d'ubicació i el servei es continuarà oferint en un centre d'entitats municipals del carrer Martín Díez. El centre presta serveis de rehabilitació comunitària amb activitats per a la recuperació de les capacitats personals i la reinserció social dels usuaris. Al mateix temps ofereix un suport psicosocial i psicoeducatiu per a les famílies i l'entorn més proper. L'accés al recurs es fa a través dels centres de salut mental per a adults del Servei Català, que deriven els pacients que requereixen tractament de rehabilitació social o laboral. L'Ajuntament, des del Servei de Salut Comunitària, seguirà col·laborant amb els programes relacionats. El Consorci és una organització sanitària que dona cobertura al Vallès a més de 200.000 habitants. Entre d'altres, equipaments gestiona set centres d'atenció primària, l'Hospital de Terrassa, l'Hospital Sociosanitari Sant Llatza i el Centre de Salut Mental d'Adults de Terrassa, entre d'altres centres i especialitats mèdiques repartides pel Vallès Occidental. La Borsa de Treball de la Secot es va incrementar l'any passat un 30%. És l'augment més alt dels últims anys i consolida la tendència a l'alça iniciada fa dos anys. Un 20% de les ofertes de Borsa de Treball de la Secot corresponen a l'àrea de l'administració, un 18% a oficis, un 17% a operaris i un 15% a l'àrea de vendes. Les ofertes de feina gestionades per la Borsa de Treball de la Secot s'han incrementat un 30% el 2015. En tot l'any, les empreses associades a la patronal Terrasenca han presentat 630 ofertes de feina davant de les 485 del 2014. És l'increment més alt dels últims anys i consolida la tendència a l'alça iniciada fa dos anys. Les dades són extretes a l'Observatori de l'Actualitat Laboral que elabora la Fundació Secot Person i Treball i que corresponen al quart trimestre del 2015. És justament en els tres darrers mesos de l'any quan més ha incrementat les ofertes, un 38%, respecte al tercer trimestre. Un 20% de les ofertes de la borsa de treball de la SACOT corresponen a l'àrea d'administració, un 18 a oficis, un 17 a operaris i un 15% a l'àrea de vendes. Pel que fa al nombre de currículums, la Fundació SACOT Empresa i Persona n'ha rebut 1.993 de nous el 2015, que suposen un increment del 8% respecte a l'any passat. Segons la Fundació, l'increment de l'oferta laboral motiva la gent que en busca i, per tant, es presenten més adhesions a la borsa de treball. La majoria dels currículums rebuts, un 62%, era de persones menors de 45 anys. I Terrassa retrau homenatge a les víctimes de l'Holocaust. És un acord de la Junta de Portaveus que així ho va decidir el passat dilluns arran d'una proposta de la Regidoria de Ciutadania i Qualitat Democràtica. Amb aquest acord, que arribarà al ple d'avui dijous, el consistori declara la ciutat lliure de racisme, xenofòbia i homofòbia i es compromet a celebrar anualment un acte d'homenatge a les víctimes de l'Holocaust alemany. L'acord que fa una crida a les entitats ciutadanes que hi vulguin col·laborar suposa l'adhesió de l'Ajuntament al Dia Internacional de Commemoració de les Víctimes de l'Holocaust, que se celebra cada 27 de gener, coincidint amb l'alliberament per part de les tropes soviètiques dels presos del camp d'extermini d'Auschwitz l'any 1945. El document expressa la voluntat municipal de fomentar el diàleg i la cooperació com a vies de, per superar intoleràncies i discriminacions i continuar amb accions per a la defensa especialment dels drets d'igualtat i la no discriminació de les persones. I el grup municipal d'Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerra, s'assuma a la proposta de resolució que en el ple d'avui presentarà la CUP i a la qual també s'hi ha sumat Terrassa en Comú per impulsar un procés participatiu que reformuli el model de seguretat a la ciutat. Aquesta iniciativa ve arran del conflicte sorgit entre 15 agents de la policia municipal per unes declaracions sobre el cos fetes en el ple de juliol de la regidora de la CUP, Maria Sirvent. El document, que a part de l'oposició vol sotmetre a votació, proposa desenvolupar en tres mesos una diagnosi sobre la situació de la seguretat a Terrassa i que el Consell de Seguretat Ciutadana planifiqui un procés de participació ciutadana i unes jornades ciutadanes conclusives sobre el model de seguretat i policia de la ciutat. La moció també preveu el desenvolupament de les conclusions de les jornades en un pla de seguretat ciutadana i que marqui les directrius d'un nou pla director de la policia local i tot plegat en un termini de nou mesos, període en el qual les conclusions i els nous plans haurien de tornar a passar per l'aprovació del ple. I Terrassa en Comú portarà també al ple d'aquest dijous els temes de la compra de nous busos de TMS, així com una proposta de resolució per incrementar la participació al Consell Municipal de Cultura i les Arts. Terrassa en Comú aposta perquè la renovació dels vehicles de TMS es faci amb autobusos de tecnologia híbrida. Segons la formació, no és rigorosament cert que l'estudi amb el que compta l'equip de govern asseguri que aquesta opció sigui més cara. De fet, destaquen que el document conclou que aquesta és la tria més aconsellable i que la diferència de preu és poca, sobretot tenint en compte els beneficis mediambientals. Per aquest motiu presentaran una esmena al dictamen que el govern porta al ple de gener i li demanaran ajornar el debat per poder treballar de forma conjunta. Hi ha una contradicció com molt, com molt evident, una contradicció que en primer que en primera instància sobta que s'encarregui un estudi tècnic per després no fer-li cas, en primera instància, que és el que succeeix amb les conclusions de Sonín i en segona instància, per eh, no ser coherent amb determinats compromisos que s'han recollit en altres documents, que el propi govern ha defensat i, i en el cas de la millora de qualitat de l'aire, ha aprovat. D'altra banda, TEC presentarà una proposta de resolució al ple per incrementar la participació al Consell Municipal de Cultura i les Arts i millorar-ne la governança i transparència. Demanen modificar la normativa de funcionament perquè en puguin formar part entitats, associacions i societat civil. A més, volen que deixi de ser un òrgan purament consultiu i que les seves decisions no estiguin tan vinculades al govern. Proposem modificar la composició del ple i de la comissió permanent d'aquest Consell eh, a, a Terrassa perquè, perquè es pugui portar a terme una mica l'objectiu que ens havíem marcat que era d'incrementar la participació i donar un nou model de governança. Aleshores, la, la nostra proposta és que s'obri aquest debat dintre del marc de la Comissió de Cultura i que es convidin experts de la ciutat perquè puguem establir quines són les entitats que poden formar part d'aquest Consell. En Prens i Preguntes, la formació preguntarà a l'alcalde sobre la voluntat d'impulsar una plataforma logística a la Mancomunitat. TEC vol conèixer la seva opinió sobre un informe tècnic de la Diputació que qualifica d'amenaça l'augment de les activitats logístiques a l'entorn de Barcelona pel seu alt consum de sol i la poca generació de llocs de treball. També preguntaran a Ballar per què inicialment no descartava la municipalització del servei de transport públic a Terrassa i ara el regidor responsable ho descarta totalment. Moment pels esports, i és que el Terrassa Futbol Club ha fet oficial la seva sisena incorporació en els darrers deu dies. Es tracta del davanter Sergi Estrada, davanter de 24 anys, procedent de la Unió Esportiva Rubí. Estrada, que ja s'estrenarà aquest dijous al vespre sota les ordres de José Luis Duque, es va formar al mercantil de Sabadell per passar després a l'Adam i a la Gramenet. Ha militat també al Sabadell B, al Granollers o al Sant Cristóbal, entre d'altres equips. El Rubí ha disputat un total de 20 partits aquesta temporada i era el màxim golejador de l'equip amb 5 dianes. Estrada s'afegeix així als porters Carlos Morales i Manu Martín, el defensa Borges i els laterals Marc Samper i Xavi Arnau. Setmanes abans, però, recordem que va arribar Víctor Marchand i Isaac Maldonado. I el nou president de la Comunitació Terrassa, Jordi Martín, ha analitzat per Canal Terrassa els reptes de futur de l'entitat. Amb un exercici econòmic que es preveu que es tanqui en números verds, l'objectiu és invertir en el futur per al desenvolupament del club, el més important de la ciutat en nombre de socis. Jordi Martín Resina, de 54 anys, és el 20è president del Club Natació Terrassa. Aquest professor d'educació física, casat i amb dos fills, porta 12 anys com a soci. Va ser escollit en les eleccions del passat 9 de gener uns comissis històrics pel natació i que dona a la seva junta la legitimitat per gestionar-lo els propers 6 anys. Martín i tot el seu equip ja s'han reunit amb treballadors responsables de seccions esportives i de les àrees econòmica i social per fixar un full de ruta. Ja ha pres una primera decisió, un pla de xoc dels vestuaris que es farà al febrer, però al maig es prendran els primers grans reptes pel club. Els indicadors econòmics així ho reflecteixen. Sí que hi ha alguns indicadors. Doncs que ens permeten ser lleugerament optimistes amb la situació o amb el amb el que podrà ser el balanç de la temporada, el balanç econòmic de la temporada eh 2015-2016. Nosaltres, el nostre gran desig és tancar tancar en positiu. O si sigui, els números no tornin a ser per sis anys consecutius negatius com a mínim una tendència, un canvi de tendència que no sigui únicament d'un any, sinó que sigui com a mínim de, de tres anys, tres anys consecutius en positiu. Llavors sí que ens podem plantejar altres temes ja d'inversió. Dins l'estudi de viabilitat que va encarregar durant el període electoral, Martín creu que el club és econòmicament sostenible entre els 17.000 i 18.000 socis, atès que no contempla una partida important d'ingressos per a sponsoritzacions i d'altres ingressos atípics el president del Club Natació de Terrassa creu que aquests han d'arribar des de les administracions. Quan nosaltres siguem capaços de generar inversió pròpia, perquè això funcioni, hem de buscar l'aliança de les administracions públiques. Nosaltres estem utilitzant aquí un, una instal·lació que tenim cedida en gestió, però que és de, de titularitat municipal. El Bonaire també la tenim cedida en gestió, però la seva titularitat és de la Generalitat de Catalunya. Llavors nosaltres hem de ser capaços de sumar amb aquestes administracions per a cometre inversions, inversions que millorin, no que incrementin el nombre de metres quadrats, sinó que millorin la situació de les actuals de les actuals instal·lacions esportives. Altres reptes de la nova Junta és establir la pau social entre els treballadors i dotar les accions de les eines necessàries pel seu desenvolupament des de la iniciació i la formació fins als nivells de tecnificació i de perfeccionament. Tot i que l'aposta continua sent per gent de la casa, Martín no descarta en els propers anys invertir en fitxatges perquè el club competeixi internacionalment. A mi em dol, em dol molt que si un equip a nivell esportiu o una persona individualment doncs es guanya un dret de classificació per una competició de nivell superior, doncs no hi pugui anar. Per tant, l'esforç per donar sortida i resposta a allò que s'ha guanyat amb la piscina, o allò que s'ha guanyat en el pavelló, o allò que s'ha guanyat en una pista, doncs eh, per un tema econòmic doncs no, es pugui, no es pugui tirar endavant. Eh? Vull dir que aquí sí que l'esforç el posarem. Martín ha assenyalat que Xavier Orato, l'actual director general, és de la màxima confiança de la junta i clau en la governabilitat del club. La colla castellera dels Minyons de Terrassa està assajant aquests dies Govindes, unes construccions humanes de l'Índia que guarden certa similitud amb els castells d'aquí. La colla Malva vol conèixer noves tècniques castelleres i abans de començar a temporada organitza una sèrie d'assajos de Govindes. Les govindes són un tipus de construccions humanes procedents de l'Índia, similars als nostres castells. És per aquesta curiositat a conèixer noves tècniques castelleres i per l'afany d'enfilar-se uns per damunt dels altres que els minyons, abans de començar temporada, organitzen una sèrie d'assajos de govindes. Aquests últims anys s'han fet uns tallers de falcons, que és una, una altra mena d'estructures de torres humanes, i aquest any hem apostat a, a iniciativa d'uns quants nois d'aquí la colla de fer les construccions que es fan a la Índia, que són unes torres humanes també molt espectaculars i molt impressionants, amb una tècnica totalment diferent a la nostra, allà només es fa un cop a l'any, que és una festa que es fa amb honor del naixement de Krishna. Llavors hi ha una llegenda així molt breu que explica que Krishna, quan era petit, era molt trapella i la mare li amagava la mantega i els dolços amb una cassola penjada perquè si no s'ho fotia. Llavors ell enredava els amics, feien una mena de torreta petita, ell s'enfilava allà i com qui trenca l'olla, pues, trencava aquella cassola per, per menjar-se el que hi havia dins. I allà es fa una festa que per tot arreu, per tot arreu, pengen aquestes cassoles i la gent fa torres humanes per arribar-hi. No? Llavors aquests últims anys això ha agafat molta embranzida, hi ha hagut gent que hi ha apostat, polítics, empreses comercials, tan anàrquic que sembla quan veus les imatges i en canvi és milimetrat també com els nostres, no? Tothom sap el que ha de fer, hi ha colles de tota mena, hi ha colles molt, molt bones i que treballen molt i altres que improvisen, no? És, és, per, per qualsevol persona que li agraden les torres humanes, veure això, veure una altra activitat castellera que no té res a veure amb la nostra i igual d'espectacular, doncs clar, és, un, és una passada. No? Els assajos de Govindes es fan cada dimecres de 8 a 10 i serviran per preparar una exhibició coincidint amb una calçotada a la seu del carrer Teatre el dia 21. Els Minyons ja van fer una sessió informativa de Govindes amb diverses projeccions, algunes fetes per Ramon Codines, un dels promotors del fet castellà hindú. La sala Vancells d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals ha servit d'escenari per la presentació del llibre Paul Eluard, editat per Quaderns de Versàlia. La presentació ha anat a càrrec de Ricard Ripoll i Jordi Vintró, els quals han fet una lectura comentada d'alguns dels poemes d'Eluard. Ricard Ripoll, poeta i professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, ha fet una introducció a la vida i a l'obra del poeta francès i una síntesi dels continguts del llibre. Paul Eluard és considerat el mestre de la poesia surrealista i un dels membres més destacats del moviment. Va utilitzar un lirisme molt personal a les seves obres. La primera d'elles l'any 1917, titulada El deure i la inquietud. Durant la Segona Guerra Mundial es va convertir en el cantó de la resistència i es va comprometre amb la causa del comunisme soviètic. Per la paraula, que ja s'està una mica repetint i la, la idea que té en moment... I ja s'han donat a conèixer els nominats dels Premis Enderrock 2016 que reconeixen els músics més destacats de l'últim any. Destaquen amb nou nominacions els catarres en categoria de pop-rock i Every Night en l'apartat de folk. Amb set hi tenim Especnac, Blaumut, no Ho Són i Joan Rovira. A la llista de nominacions hi trobem també Noms Terrasencs, Gemma Omet en T3 per millor disc i cançó en la categoria de cançó d'autor i per doble apartat en el que també opten el Premi Doctor Prats. El grup Pantaleó, per la seva part, ha estat nominat a la millor cançó de pop-rock pel tema Moustaki. Hem de recordar que els Premis Enderroc s'escullen per votació popular. Poden emetre els vostres vots a la web d'Enderroc fins al 9 de febrer i que en el Terrassa també emetrà aquests Premis en directe. I parlem d'aquesta casa perquè avui dijous el programa Taló de Fons s'estrena a la tercera temporada analitzant el món dels monòlegs. L'espai semanal torna a una vintena de televisions locals de la mà de la xarxa i amb tota l'actualitat de les arts escèniques. Un programa presentat per la nostra companya Laura Contreras. El programa cultural de Canal Terrassa, Taló de Fons, estrena nova temporada aquest dijous amb 13 nous capítols. L'Espai Setmanal, dirigit per Amanda Alonso i Laura Contreras, torna a una vintena de televisions locals de la mà de la xarxa i amb tota l'actualitat de les arts escèniques. En aquesta nova etapa, la tercera, el programa convida a apropar-se al teatre, la dansa i el circ de casa nostra a partir de les tendències que enmarquen l'evolució. Les joves companyies i les més tradicionals, les sales de sempre i les alternatives, el teatre social i el més divertit, així com versions dels clàssics de la dramatúrgia o noves creacions, centren alguns dels capítols. Actors, companyies, programadors i altres agents del sector reflexionen a l'entorn d'aquests temes i aporten llums i ombres a partir d'entrevistes, converses i reportatges. L'objectiu és oferir una radiografia de l'estat actual d'una de les manifestacions artístiques amb més tradició a Catalunya. El programa número 23 de Taló de Fons s'estrena avui a les 11 de la nit i analitzarà el món dels monòlegs, tant des de la vessant del gènere com de la temàtica. L'al·lo de fons tindrà reemissions els divendres a dos quarts de dues al migdia i a dos quarts de dues de la matinada, dissabtes a dos quarts de quatre de la tarda, a dos quarts de dotze de la nit i diumenges a dos quarts a onze del matí. No res més, nosaltres tornem aquesta nit amb més notícies. Poden seguir l'actualitat al TerrassaDigital.cat i a les nostres xarxes socials. Bona tarda i que passin un bon dia.